Podem convertir una xifra numèrica a text amb el Word. El procediment és el següent. Recorda que cal tenir seleccionat l'idioma amb el que vulguis treballar. Iniciem el procés. Selecciona la xifra. Prem la combinació de tecles Ctrl i F9. Pots comprovar l'aparició de claus davant i darrere el número. Ara escriu un igual davant el primer número de la xifra. Tot seguit desplaça't fins al final de la xifra i escriu barra invertida, l'asterisc i l'expressió que veus a pantalla. Finalment, botó dret sobre la xifra i clica l'opció Actualitzar camps. La xifra desapareix i ja la tenim escrita en lletra. Si és una tasca recurrent, pots automatitzar-la amb una macro i així tot serà més ràpid. De tota manera repassa la xifra ortogràficament perquè a vegades el procés no és perfecte però cal preveure que millori amb les noves versions.